Mare, quin solet i quin dia més bo. Mare, pues sí, no? Muntarem la xiringuita. Sí. Sí? Sí. Ui, pesa una mica molt bé. Ai, mare. Però sí. Estes són les... cap allí? A la banqueta? Sí. Ojo el peu. Està centrat? Aquí, un coixiret. Una cadira. Vaya solet per a fer la xerrada. Baixa el todo, que em toca el sol de cara. Ai, Què li passa? que ja no baixa més. No baixa més? Has de, Mari, què passa aquí? has de pujar hasta que estigui tieso. Vale. Així? Ara, ben teset. Va. Perfecte. Ai, mare, no rupisques. Què trobes? No Bé. toca el sol, no? Bé, perfecte. Zona de l'Encanyissada, heu estat? Vosaltres que sou d'esta banda, no? Que digues que allò que hi ha més a lluny. A la part de l'Encanyissada només vaig estar una vegada. Mare, Què em recomanes? Què em recomanes per a pues per a allí, visitar? a l'Encanyissada pues, està la Casa del Fusta, que hi ha un museu, I estan molt bons els observatoris estos, estan els observatoris, pots fer rutes en bicicleta, hi ha un restaurant que està molt bé també. Per passar el dia és genial. A mi m'agrada molt Poble Nou. A la plaça de Bous, Tot fa cap als el Coso Iris, no sé què més fan, l'esmorzar del bou que també és bastant típic, però ja està tot les festes d'Amposta, pel meu parer, que hi ha massa voltes al voltant dels bous. No? Estan els vestits de paper, que també en canvi que em toca el sol, ja ho. De canvi, sí. Vine aquí, que et toca el sol i et molesta. Dic que l'altre dia parlant una mica del riu, no? L'altre dia passejant per Deltebre i veus que el Deltebre està molt enfocat al que és el riu, no? Hi ha l'antic transbordador que anava d'un costat a l'altre, hi ha xiringuitos, no? I a la que puges poblacions amunt, Amposta, està de cul al riu. Tortosa està de cul al riu, no es treu el partit com treuen altres ciutats que tenen un riu tan xulo, no? I un entorn tan bonic. I això ho trobo, pues, em sorprèn. Que hi ha municipis que han sabut treure el partit i vendre piraguades, que pugues estar a una terrassa, no? Fent una Coca-Cola i veure el riu, i a Tortosa, llocs així, per exemple, no n'hi ha. I a Amposta, pues, que jo sàpiga n'hi ha dos, saps? Sí. Està la zona del castell, no? Sí, i La part antiga. I crec que no li traiem prou rendiment, no? Que estem, sí, molta cultura de l'aigua, però estem de Tu cul no al creus riu. que està bé tampoc que no s'exploti tant? Home. Ja està bé que vingui Sí, turisme, perquè molta però massificació tampoc no volem. ja estem bé aquí. El tema de que la gent del Taica, la gent és molt tranquil·la. Sí. Home, A mi però- em fa por, a mi em fa temor això, no? Però el Que- turisme que és comenci- important. És important és econòmicament, important, viu molta però- gent, saps? Però tampoc no m'agradaria que es massifiqués. Que es massifiqués com un salou o... Sí. No? Home, jo crec que si ve turisme toquem a menys mosquits, no? Sí, no, és veritat, a veure. Toquem a menys mosquits. L'altre dia t'agrada la política així... Estic en política. Ah, estàs en política? En Ah, molt bé. En qui seràs molt preguntar? En les bons. En les bons, ai, mare, ara m'has matat i només m'ha penjat d'una farola de polític. D'esquerra, no? En l'esquerra, bueno, vale, va. Així encara te'n passa, Imposta... Sí, en posta ja tocava, hem canviat, i portava no sé quants anys la Convergència. I bueno, a veure si comencen a estirar de la manta i surt tota... Este canvi cap a les esquerres, en quant al riu també, per exemple, i temes de transvasament. i tot això. Esperem que sí. Ara em contaré una de molt bona. Jo estava fent unes pràctiques aquí baix al Parc Natural i anàvem en el jeep fent uns mostrejos, vale? I parem allà baix a l'Alfacada, em sembla que hi ha un mirador, i em para un cotxe de gent de fora i em pregunta que per arribar al Delta com ho havien de fer, saps? I clar, des d'aquell mirador fins a la desembocadura, pues igual hi havia, pues, no sé, 1,5 quilòmetres, no? Clar, dius, hòstia, aquesta gent realment què s'esperen trobar no, quan venen al Delta? Perquè clar, és un territori pla, no saps
quina imatge els ho han venut, no? I et sorprèn que al mig del cor del delta algú et pregunta com fer per arribar al delta, no? Dius, Sí que és una miqueta fora, això. quina percepció tenia o què s'esperaven trobar, no? No sé, imaginaven el delta com una figura que es veus planos clar, el delta és pla, no? Jo crec que també hem venut molt la imatge de miratges, far, i el delta és molt més que això. Ja. Sí. Sí. El canvi de colors, dels arrossars, des de tota la Això no, fauna i la si no flora estàs que aquí, teníem. aquí tot l'any no ho pots arribar a assimilar, el canvi, les olors. Jo me'n recordo que estudiava a Barcelona i tenia molt d'enllor i un dia que plovia i havien tallat l'herba en aquella olor de fang i me va vindre com el record de l'arròs i vaig pensar, Sí, no? que cultivar les tomates i després menjar-te-les o l'enciam, ara que és la bajoca, la carabassa, això està molt bé. Matem a menjar aquí. Te menges una tomata i té gust de tomata, no? Aquí no Té gust d'aigua. Aquí hem tingut la sort, jo crec, de no patir mai gana, per lo menos ma ella sempre m'ho explicava, no? Que durant la guerra, pues, qui més qui menys, o pescava o tenia or i tots vam poder menjar. Això És important, sí, És important, i és important que la gent sigui isquida treballant la terra, trobo. Home, i tant, Històries, hi ha els gent jove jóvens. que està agafant la batuta també, Sí, saps? jo en tinc un d'or, no el tinc molt gran, però jo en tinc, ella també, penso que també en té un, no d'or? Xocotet, per als quatre de casa. Però bueno, Ara on riureu. El Joan, que és la meva parella, porta terra d'arròs, pues, com la terra la tenim per arròs, teníem el jardí per acabar i vam decidir plantar, pues, mira, vam plantar, em sembla que pimentoneres, vam plantar guarginya, vam plantar tomata i mira, ahir vaig collir guarginyes i només ne vaig collir 10, saps? I este matí, bueno, al migdia me les han menjat fregides i... ai, que bones. Ai, boníssimes, ai, no estan ni amargues, no tenen líquids. I són més bones, perquè És impressionant, és impressionant. Sí, sí. I surt a regar, i ara està arbeta que sobra, Sí, no? És sí. bonic, és bonic. És molt És el bo que té viure en un poble, jo també, a veure, soc d'Amposta, però vivia en un pis, clar, el canvi de... Mira, una planta baixa, no? I, sí. Amposta m'agrada molt a mi, també. Bueno, però aquí estem molt tranquil·lets, no? I el que jo he notat aquí, per exemple, que a Amposta abans es jugava al carrer. Ara és impensable trobar crios jugant al carrer. I aquí, davant a casa mateix, hi ha xiquets, no? I dius, ostres, Bueno, que encara puguen sortir. També sou ciutat, però no sou una Bueno, Tortosa. Sou capital, però no sou una Tortosa. No, home, no, També feu però... les vostres festes dels Sí, barris, no? festes Sí, del barri. sí, també. Bueno, sembla que estan les del Grau, que ara fan a l'Obou, Les de l'Assumpció l'acollidora, del també. no? Sí, sí. O l'acollidora, sí. No sé, que ara soc camarlenca, això és d'Amposta un poc ja. I quines coses trobeu que mos fan falta aquí? Per estar encara més complets, Jo que crec som privilegiats, que però... dels grans fallos és el tema transport. Transport i potser ensenyament. Jo que ho he viscut, que hi ha hagut de marxar fora a estudiar, vull dir, tu te'n vas a Barcelona i no et fa falta realment tindre cotxe. Pots anar al metro, pots anar en bus, pots anar al metge. Aquí, si has d'anar al metge, com ho fas? Vas a un tren. La mobilitat, no? La Clar. mobilitat aquí és important, o sigui, està la part bona, que no tenim contaminació, molta gent se desplaça en bicicleta, però està la part
és de dependència, no? Que Sí. hasta que no et fas gran i tens cotxe, no? I et pots moure i tot, doncs estàs limitat. El poble té moltes coses, però fins a cert punt. Estan a l'hospital o estan d'atendre. El tema d'un alberg, per exemple, a la Regia del Tebre n'hi ha, però aquí, per exemple, Aquí, per un exemple, alberg... no, aquí que ho vam estaria parlar, bé, aquí a Camarles, sí. un alberg per als xiquets que puguin vindre aquí, o per gent més gran, que es puguin Home, que té quedar... una zona molt bonica, que és la del Roquer, que hi ha alguna casa rural i això, però clar, ja és Jo visc privat. al Roquer, ara. Ah, molt bé. Sí, però sóc camarlenca, Però el Roquer és Camarles o és Ampolla? És Ampolla, Ah, vale, és Ampolla. Ampolla. Però també estic molt tranquil·la perquè estic bastant aïllada, I però estic a prop també. Jo també sóc de fora, sóc de la Gravera. I ell és de la Gravera. Tenim de tot, perquè en el cargol poma... El cargol poma és terrible, no sé què farem. No sé què farem. No sé què farem, això és tema dels de dalt, vull dir, si no Sí. s'inverteix, el que passa que... Pues, Però els que lluiten són els que tornem estan a aquí. estar al cul del Però món. bueno, aquí és que tot va igual, m'entens? Ni s'han depurat responsabilitats, no? I la primera pregunta que et planteges és què feia una instal·lació com esta, que era una bomba de rellotgeria muntada al cor del delta. El tema ha acabat en que el delicte prescrit. Ah, sí, no? Ha prescrit i aquí s'ha quedat la marranada, saps? Vull dir, això és injust, és injust. Bueno, que tant que buscar responsabilitats, ara ja està fet. Sí, no, El que haurien de fer és buscar. buscar una solució. Però la Invertir-se a nivell de la Unió Europea. Jo trobo que és que com... Però la solució no Haurien de és vindre una fàcil. temporada a veure aquí, els que manen, I que els veure- piquessin els i que els mosquits. piquen els mosquits, i que treballin a l'arròs una temporada i veiguen que perden diners, i tot. Ho haurien de fer, jo trobo Sí, que ho haurien pues de fer, sí, perquè sí, és que sí. si no es fiquen al lloc nostre, doncs que vinguen aquí i que vegin els problemes que té la gent. Perquè si no vivim de l'arròs, de què viurem aquí? De les oliveres? Home, no. De turisme... Home, a mi se m'acudixen moltes idees, no? Però és que Perquè què fas en este món? se de volen tanta emportar arròs? l'aigua, Què fas? se volen emportar l'aigua per la industrial. Joder, pues que porti la indústria aquí, saps? Hombre. No, hem de portar l'aigua hasta Barcelona, hasta Tarragona, i bueno, vale, sí, em sembla molt bé, però no. Perdoneu, que té una trucada. Ah, pues sí, home, agafa'l. Stop, stop. Hola, Cari. Va. Bé, Pues bueno. I les festes com se presenten avui? Bé, enguany fan un correfocs, que és el que més m'agrada a mi de les festes, el correfocs, les menjades populars i això. Els bous no perquè no m'agraden, però jo faria més coses encara, Jo Com faria ara? més coses. Jo trobo que aquí a Camarles fa falta que féssim un grupillo de De teatre, ser pinya, no? Fer en pobre. els jovens, que trobo que cada un va molt desperdigolat, un grup de jovens i fer pues, sortides, fer correfocs, fer un grup de No hi ha correfocs. casal de joves aquí, ni cap No hi ha associació, no hi ha res. Hi ha una associació excursionista, Vale. aquí a Camarles. Però és un grup molt tancat, jo Sí, crec. Perquè, sí. per exemple, fan sortides, però només avisen els socis. Clar, i no coses fan així. bandos perquè se n'enteri tothom. Ui, això del bando, no me'n parles del bando. Que d'aquí 4 anys Això pot ser la me gent- presento a alcalde per atraure'l, Què dius? Però si jo quan estudiava els dia el bando, em Va, diuen, per però això favor. què és? Dic, A les 2:30 de la tarda. Que Joan, per exemple, s'aixeca a les 5 del matí i a l'hora que ella està fent la migdiada, en que ell parlant per bando, que no s'entén res. Però això què és? Jo, és que, atenció, atenció, tit, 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 saps? I, bueno, però és que no s'entén absolutament Aquí no hem de res. canviar l'hora dels bandos a Camarles. Hem de canviar l'hora. Los altaveus. Home. S'haurien de canviar els No, altaveus. jo em penso o ficar-ne que més. Ha d'entrar al segle XXI Camarles i això que és... No, però això és és només des de l'època de Franco, això. Per favor, és horrible. Els dius de fora que fan un bando, flipen i dius, i què és un bando? Pues són uns altaveus. És algo horrible. I ho anuncien per allí i la gent al·lucina. Jo estic per presentar-me a alcalde d'aquí 4 anys. Però traure's bandos? Sí. No! Això i campanar de nit. Espera, que me ficaré un altre xupito. Va. Això s'anima. Jo del que me'n recordo molt era de quan era xocoteta, que se sentia un xulit i anava un home en una bicicleta, esmolet, i tothom sortia pues, en els gabinets que no li tallaven, en les vestidores, tota la gent fora per esmolar-ho. Era una Era passada. molt poc, ho portava a la bicicleta, la Portava mateixa tot allí. dinamo, Sí, desmolava el ganivet. Desmolava el ganivet i era molt bonic. Ah, sí. Era molt bonic. A part feia com una música especial, no? Feia com Era un xulet, sí, era un sí. xulet. Però jo trobo que encara passa. Jo l'he sentit aquí a Camarles. Sí? Els molets, sí que l'he sentit. Escolta, doncs pel meu carrer no passa, molt malament, Fica una queixa, fica una queixa. I el camió de los ajos també. Los ajos gordos, La veritat és que no ens podem queixar de res, perquè aquí tenim de tot. Mar, muntanya, marisc,
Tenim molts bons restaurants, Molts bons restaurants. Molts bons cuiners. Sí, sí. Tenim estrelles Michelin. Tenim també, estrelles eh? Michelin, Que és sí, ràpid. sí, que és molt ràpid. I que no fa falta contaminar, que per aquí pel Delta vas en bicicleta, que és tot molt planer i anem molt bé. Sí, sí, sí. La veritat és que Bueno, doncs, lo bo d'aquí també és que la gent gran, les dones, per exemple, són molt valentes, estan fetes d'una altra pasta. Han sigut lluitadores. dones de riu. Dones de riu, dones de riu. Dones A la Rosal, treballadores. a Birbà, quan tocava, quan era època a la Garriga, Plega Olives, Garrofes, la postguerra, que va ser dura també, no? I el sentia històries que contava ma iaia, no? Que es ficava la pell de gallina, doncs han sigut valentes. Ma iaia mateix va quedar viuda pues, amb nens molt petits, saps? I va tirar avant, no? I sempre em deia, és que jo fregava escales a l'hotel Montsià Ginollons, no? I és una dona dura, un caràcter fort, no? I echa pa'lante, no? I així hem de ser I nosaltres. així hem de ser nosaltres. Home, jo crec que ho portem als gens, eh? Sí. És algo que es porta Bueno, als és el que gens. dèiem abans, no? Cuidem de l'or, anem a la Rosal Home, i cuidem les gallines. me no digues Cuidem les mentires que gallines. jo a Birbà no he anat cap vegada encara, eh? Jo a Birbà vaig anar fa 3 anys amb un germà Ah. i m'ho va ensenyar i me va agradar molt, molt el contacte del peu nu Del peu dins al del fang. fang. Ara descalça, que valenta. I m'ho va és dir que que no has d'anar havia... descalç. Ella, mon fillol anava en botes, però mon germà i jo anàvem descalços. Me va encantar la sensació no? del fang. Al llac, com Me va tu encantar. dices. Me va encantar. I l'olor sostenible, el tema agricultura, Sí, agricultura ecològica. que la Ja, gent però agafés a tradicions veure, quanta antigues. gent viu? Jo és que vinc del món de la indústria, vale? jo m'he voltat tota Catalunya, indústries de tot arreu, i aquí que hi ha d'indústria, que la gent pugui treballar. A veure, sí, està molt bé l'agricultura ecològica, però quanta gent pot viure de l'agricultura ecològica? Fins a quin punt dona, és sostenible? Indústries que no en tenim, saps? Per treballar te n'has d'anar fora, vull dir, sí que estem en un moment de crisi que la majoria de gent se n'ha d'anar fora sí o sí, però és que aquí no hi ha res, no hi ha res. S'hauria d'estudiar i fer alguna cosa. Vull dir, potenciar- quin valor afegit tenim? Sí, tenim un paisatge bonic, val? Sí, la gent té bé pues, a Setmana Santa, té ben fetges assenyalades, però la resta de l'any s'ha de menjar. Però jo em vaig trobar en un moment de la meva carrera que jo m'havia de replantejar si quedar-me a Barcelona o vindre a viure aquí. Perquè jo sempre he treballat en investigació i jo no ho vaig dubtar vindre a viure aquí. Possiblement no Però ja treballo... has acabat treballant. No treballo del que més m'apassiona. Tinc un negoci propi, però no treballo del que més m'apassiona. Però, bueno, ho compagino. Per una part me compensa el viure aquí i El que estar passa que les arrels... És que, I clar, aquí i la hi ha gent tranquil·litat formada, de la vida hi ha que gent portem formada, aquí. però no tens Aquí hi ha sortides. gent molt ben formada. Ja, No tens sortides? És que no les tens? ja s'hauria de potenciar d'alguna manera i possiblement això ve lligat en el tema d'ensenyament, que hagués de marxar fora, que estigui tot concentrat a Barcelona, Sí. Tarragona. Fan falta bones universitats aquí a Tortosa. Sí que és Per què veritat. no? Investigació, Sí, no, universitats ja està bé que n'hi ha, el però- medi ambient. Però, i després? Bueno, però això I dona després llocs què de fem? treball, Formem a la gent, vale, les millors universitats del món podrien estar aquí. I després què? És que has de fotre el camp, que no hi ha res. No hi ha sortides pels joves, no les hi ha. No les hi ha. Però bueno, potser tenim altres coses. Mos hem de moure. Jo tocaré un punt sensible ara, però jo espero que en el tema de la independència això s'arregli, que no continuem sent el cul de Catalunya. Sí, perquè és que el sud també és Catalunya. És que hi ha gent que... Les Terres de ho té l'Ebre, oblidat, això ho portem molt de temps reivindicant. Està tot molt centralitzat, ensenyament, transport, te n'has d'anar a Barcelona. I no pot ser. Home, que hi ha més aquesta opcions, fuga. Jo vaig estudiar a Lleida, saps? Bueno, pues a Lleida, És però... una- n'has d'anar fora. Però bueno, a d'anar Lleida jo fora. mateix ja me n'havia d'anar amb el meu cotxe, saps? Perquè l'autobús passava per Mora, Clar, passava per és no sé això. què, saps? I estava 4 hores per anar a Lleida, quan en cotxe en 2 estàs, saps? No? Ja, però vull dir, jo crec que surten els polítics parlant, no fan falta més universitats, perquè clar, és veritat, a Barcelona hi ha moltíssimes universitats, Però parlen de Barcelona, clar, no tot és parlen molt d'aquí. bona, però no parlen d'aquí, han de veure el territori com a conjunt i les Terres de l'Ebre són un punt molt fort de Catalunya. No només és Barcelona, Ja, no ja. només és les comarques centrals. Dis-li territorial, que englobi el que és la vegueria o Terres de l'Ebre, això serà profitós. Algú que miri que només per este territori. Sí que és tot una diputació, tots són llocs de treball i potser algú que estigui de fora de la política costa veure-ho perquè penses sempre s'acaben aprofitant els mateixos, Home, però... pues sí, jo crec que però- ja està la Diputació de Tarragona i Però de és què et serveix, és no? Està la Diputació de Diputació, Tarragona. el Consell Comarcal, el no sé què. Però no és Terres de l'Ebre, la I és Diputació algo de esotèric, Tarragona. no? Dius, quina funció fa el Consell Comarcal? És que és esotèric.
Bueno, fa I moltes la vegueria? funcions. Quina funció farà? No sé, jo no ho veig clar, però clar, No, tampoc pues, no estic dins del món, no? Fa falta gent preparada, gent del territori, tornem a estar en el mateix, que sàpiga quines dificultats passem i quines necessitats tenim La gent que ho està patint és la gent que i hauria que les de- dugui a terme, que hi hagi una defensa pel territori, una defensa del riu, una defensa del mediambiental, una defensa per crear llocs de treball, una defensa perquè no marxi la gent del delta. No que només vinguen turistes a visitar-nos de tant en tant. Ara també que la gent que ve aquí de fora a veure el delta se'n van però al·lucinats dels paisatges que tenim i tot, perquè jo he parlat amb molta gent, a part que els agrada molt com parlem, la manera que tenim, el caliu este que tenim, l'oberts que som i tot, que se senten com a casa, els encanta, l'espai que tenim aquí els encanta. Som com l'Andalusia d'Espanya, Sí, no? Les som Terres molt, de som molt l'Ebre. oberts, som flamencos, som gent campechana, no? Sí, sí, i la musiqueta, tot de veu, no? Sí. Se nota, se nota. Res, que estem orgulloses de ser aquí i ja està. No? Dones de delta.